La quantitat assignada per el govern ha sigut de 682.914,99 €. Suposa la creació d'una escola municipal de primer cicle d'educació infantil en 7 aules totalment equipades amb servici independent i accés directe al pati i a jocs. El projecte ha sigut prèviament supervisat i aprovat per l'Oficina Tècnica de Projectes de la Conselleria d'Educació. Vull recalcar això. El projecte està ja supervisat i aprovat per la Conselleria Tècnica d'Educació, perquè després diguin que no tenim permisos. Els tenim tots, tant així en la guarderia municipal com en el centre de dia. La ubicació, que també han hagut comentari sobre la ubicació de la guarderia, és en una zona nova d'expansió del municipi. Suposa la dotació d'un centre sobre una parcel·la de més de 2.000 metres. 2.000 metres en el centre del poble no n'hi ha ningú edifici que estigui a la venda o possiblement se pugui vendre en 2.000 metres. Tenim que anar a una zona.